Senyores, senyors, amics, tinc el plaer de presentar-vos el cap de llista i, per tant, l'alcaldable de Convergència i Unió a Sant Vicenç de Castellet, el senyor Joan Torres. Bona nit a tothom. Agraeixo l'assistència de totes les persones que han assistit en aquest acte de presentació de la llista electoral de Convergència i Unió a Sant Vicenç de Castellet. És un honor per mi encapçalar aquesta llista. Estic convençut que totes les persones que integrem la llista són persones amb uns valors i unes qualitats excepcionals. M'he permès buscar algun adjectiu que defineixi la personalitat de cada una de les persones. Heu vist que he començat fent-ho amb en Vicenç. Ara el número 12 és l'Empar Tellez. Penso que és una persona, Empar, que desprens amabilitat, que desprens humilitat, i et vull donar les gràcies personalment per donar-nos suport a la llista. Soc convergent de sempre i militant des de fa uns quants anys. Al proposar-me que integrés la llista de CiU per les pròximes eleccions municipals, vaig dir que sí per col·laborar amb el que pugui, principalment en memòria del meu espòs, Armand, ja que ell havia estat a la llista. Amb el número 11 tenim una persona que desprèn una energia amb una perseverància que conec poques persones que la tinguin. És una persona que en realitat és la nostra presidenta, l'Engràcia Santiago. Jo us vull dir que com a presidenta Convergència i Unió ha format un equip jove però també gent amb experiència. Bé, el número 10 és la Mercè Grau. És una persona amb molta capacitat de treball, una persona que hi posa tot l'esforç, gràcies, i a més amb una gran responsabilitat. Jo soc la Mercè Grau, nascuda a Sant Vicenç fa 51 anys. Com sabeu, soc del món de la restauració perquè els meus pares sempre havien tingut una pensió aquí al poble de tota la vida, i llavors soc coneguda com la filla petita de Cal Paret del Cor. Prego, papa, que no ploris, sisplau. Ja ho sé que t'emociones. Ara li toca el número 9, és en Xavi Tovella, l'speaker d'aquesta sessió, l'speaker de la sessió. Xavi, què puc dir de tu? Ens aportes rigor, fermesa, però és una persona excel·lent amb molta capacitat. Bona nit, no m'extendré gens. Tinc 43 anys, vaig venir a Sant Vicenç amb 14, soc, per tant, Sant Vicentí d'adopció. El meu pare va ser durant molts anys el practicant del poble, per molts de vosaltres conegut. Vell associatiu al poble, com veieu a la foto, la nena ha crescut una mica més, soc pare d'una nena de 8 anys i això ha fet que estigui involucrat en diferents entitats, com poden ser les Bardansaire, les associacions de pares i ara darrerament el club de bàsquet del poble. A nivell personal soc membre de Protecció Civil, foto petiteta, fet que fa que professionalment sigui aquest el camp on em trobo més identificat. Moltes gràcies. Bé, li toca el torn al número 8. Vull dir una cosa, Xavi, perquè les qualitats que he escollit per tu són les de compromís, coratge i una força descomunal que aportes a aquest equip. Endavant. I el meu pare és Alfons, tots ho coneixeu també, que s'ha fet un far de repoblar Ballonesta per tothom, per tots els que sou aquí, perquè és un lloc important i maco pel poble. Soc de Convergència i Unió i defensor total de la independència de Catalunya. Doncs penso que tots els pobles tenen el dret de poder decidir el seu futur. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que dipositeu la vostra confiança en el nostre projecte. On la tinc? La Maria Àngels Casals. Vull destacar la teva solidaritat, és la regidora de Serveis Socials. La teva justícia social, has apretat sempre en defensa
d'això, de les necessitats socials que té Sant Vicenç de Castellet. Això és important en un moment de crisi com el que hi ha ara. I també penso que és una persona integradora. Hola, bona nit a tothom. Soc la Maria Àngels Casals i de Llorenç, tinc 48 anys i vaig néixer aquí a Sant Vicenç de Castellet. I clar, la millor manera de poder fer alguna cosa és involucrar-te. I ho vaig fer i l'única manera que hi ha és entrar dintre l'Ajuntament. Espero que aquesta propera legislatura puguem continuar treballant pel poble, per Sant Vicenç i per tots vosaltres, per tots els ciutadans. I això ho aconseguirem si tots nosaltres que estimem i que volem el millor per Sant Vicenç de Castellet, anem el dia 22 a les urnes. Amb el número 6, ens coneixem fa molts anys, Marcelí. Ja ho saps que jo t'he posat el títol de, si m'ho permeteu, MacGyver. El Marcelí és el MacGyver de l'equip. Per tant, he decidit que a tu t'imputava que tenies una gran creativitat i un talent brutal. L'únic que voldria dir, amb tot això, evidentment, és que realment confio molt en l'equip que hem format. Crec que és un equip molt potent i crec que el Joan no només serà l'alcalde, sinó que serà per majoria absoluta, n'estic segur. Bueno, li toca el torn a una persona molt entranyable per mi, és el número 5, la Carme Jiménez. El que puc destacar d'ella és que desprèn positivitat sempre, una gran alegria, i al llarg dels anys m'ha demostrat que és una persona amb una gran lleialtat. Bé, jo sóc la Carme Jiménez, tinc 42 anys, estic casada amb el Josep i tinc 2 fills, el Víctor i el Daniel. He arribat fins aquí per formar part d'aquest equip, perquè el meu amic Joan, a qui considero com un germà, m'ho va demanar i després de molt rumiar m'ha acabat convencent i estic aquí i ho he acceptat. És per mi un repte, però penso que els reptes que es comencen amb il·lusió i amb ganes de treballar s'aconsegueixen sempre al 100%. Bueno, ara li toca el número 4, el Samuel Cabot. Des que el conec no han sigut tot flors i violes, però ara estem vivint un moment dolç. Vull dir que és militant d'Unió. És una persona que té una gran iniciativa i que penso que aporta equilibri al nostre equip. D'acord? Endavant, Sam. Em dic Samuel Cabot, fa 17 anys la mare em va portar a Sant Vicenç. Aquí he creat la meva petita família i mica en mica et vas estimant el poble on vius, vas veient les mancances, les carències. No ho hauria de dir, però el fet que m'involucrés a la política, primer a nivell de partit i després a nivell de localitat, és que hi havia una parsimònia i un aturament total i absolut per part de la política local a Sant Vicenç. I quan portes molt temps intentant dir el que penses i veus que no serveix de res parlar, decideixes involucrar-te. Número 3. La més jove. És una persona amb una vitalitat, amb una energia, amb joventut, amb empenta, amb una voluntat que és encomiable, Sílvia. T'ho dic amb el cor a la mà. Acabar per dir amb el Joan unes paraules, ja que han dit tants adjectius, a mi m'agradaria dir 3 adjectius que a mi penso que també el poden definir. La seva gran humanitat, honestedat i la capacitat de rectificar i admetre els errors, cosa que crec que són unes qualitats molt importants en una persona. I res, i també dic que estic molt contenta de formar part d'aquesta llista de 13 persones, que penso que serà una llista bastant interessant, que farem molta feina i, com no dir-ho, que traurem majoria absoluta. Gràcies. Bueno, li toca el torn al Dani Mauri, que és el número 2. Hem passat moltes hores, de fet actualment passo més hores amb tu que amb la meva dona, vull dir que no sé si això és gaire normal. El Dani Mauri és una persona que destaca per la seva honestedat, per la seva eficàcia, perquè té una ambició per fer les coses ben fetes que és encomiable i perquè ets una persona excel·lent.
sento molt orgullós de pertànyer a aquest grup de persones tan potent, tan cohesionat i amb tanta energia que fa que tots siguem cada dia una mica millors. A l'alcalde, Joan Manuel Garcia, per la confiança que va dipositar en mi fa 4 anys. Ha estat un honor treballar al teu costat, colze a colze, durant tot aquest temps. Gràcies. A tota la meva família, i especialment a la meva dona i a la meva nena, la Iva i la Clàudia, que vull donar-los les gràcies per la paciència que teniu amb mi cada dia. I finalment en Joan Torres. Amb tot el que podria dir, segurament em quedaria curt. Com a polític, penso que és un referent, és un líder. Com a amic, només puc dir que ja saps que per a mi no ets un amic, ets un germà.